Serà l'elegit rei d'Anglaterra. Oh! Això
Perquè ho has intentat tu i no jo. Atureu-vos. Sol i Marlí, és el moment de realitzar la prova? No. Cal que més endavant convoqueu una gran reunió amb tots els nobles del país a la filla que cadascun intenti treure l'espasa de l'enclusa. Seguirà el vostre consell. Ningú ha de mostrar-ho que aquestes coses fins al dia senat. Serà llavors quan tots els nobles tindran l'opció de fer la prova. Encara que no ens agradi, hem d'acceptar la voluntat de l'arcabisbe de Carter. Quin amor va venir d'estar aquí com està aquí jo. Tranquil, home, tranquil. Ens ho hem d'aprendre, encara. Compte! Que ve algú! Vés a com un poc! Ets tu, què fas per aquí? Ja pots tocar el dos. I per què m'has de fer fora? Aquest garatge, que no sé quina mosca li ha picat. Vigila el que dius. Deixa'm, deixa'm, que li faig jo una cara nova. Una cara nova a mi? Però què t'has cregut? Ja n'hi ha prou. No veieu que vosaltres s'hem de vigilar aquesta espasa? Au, aneu cap a casa i que s'expliquin tots els fets meravellosos que han passat a mi. Per culpa teva no podré participar en torneig. No t'amoguis, vaig corrent a buscar-la. Mira que no puc.